Això. Ah, sí. La poesia és estètic. Sí. Exacte. I això és metafísica, estan oposades. Sí. Esclar, una està a la part fenomènica i l'altra està a la part noumènica. Sí, però un, i una és objectiva i l'altra és subjectiva. Subjectiva. És a dir, tot el que és metafísica, que molta gent en diu filosofia. La filosofia pot considerar-se això, es pot considerar una filosofia tipus platònica, llavors és la teoria. Més enllà de la física. És la teoria, llavors. Però la, tal com escriu la gent, en plan, com se diu això, temàtic o tematitzar, que no ho va fer el Plató, no ho va fer. Plató parla de moltes coses en cada diàleg. Però has de posar-te... Sí, no, no, però no, no. No? No fa falta? Sembla que no. Ja ho veurem. Ja ho veurem. Ara tinc mans a deixar. Una mica d'aigüeta. Sí, espera, espera. Significat. Érem a significat, que vam dir, vam parlar de la ment estructural, sí, com a discerniment extens, o sigui, la part objectiva, bueno, el significat és més zero, o sigui, dos, la primera part és el cernent i la tensió, oi, que són cernent i tensió? I extensió. O sigui, bueno, vull dir, l'atenció, sí, desenvolupats, desenvolupats, se diu, dèiem allò, desenvolupats o no desenvolupats, desenrotllats? Sí, sí, desenvolupats, per dir-ho, sí. O sigui que, de, a veure, oberts, tancats, com de, no dèiem un altre verb, espera't. No, espera't. Està posat això, no? Desenvolupats, no, perquè desenvolupats ve d'evolució. Desenrotllats, no, enrotllats, concentrats, extensió. És que em surt la paraula, eh? Intens, extens. No, bueno, aquesta ja és per la part de... No, no, ell vol dir, això, mira. Ara diré el que vol dir. Replegament i desplegament. Replegats, replegats i desplegats. Que és almenys el més endavant. Deu sortir el desplegament i el replegament. De tot, qualsevol. Sí, és a dir, aquí també diem que, és a dir, fent una axiomàtica, diguem, aquelles coses mínimes que es posen perquè són dos la gara, doncs tenim quatre conceptes, que és cernent, parella, atenció voltant, i dos, que és replegament i desplegament. Llavors, el replegament del cernent és el discerniment. El desplegament mental és el concerniment. El replegament d'aquest, exacte, és el més i menys, entens? Això és allò que jo volia entregar com a tesi doctoral única, aquestes quatre pàgines de sí, quadrades, que ho, perquè ja ho diu tot. Clar, ja ho diu aquí tot. Està resumit tot. Volia fer això. Sí. I no ho vaig fer perquè no ho vaig usar, però ho vaig preparar, vaig dir, mira, ja, les quadrades són el que jo volia entregar, la més espatlla, per entretenir el personal. Així doncs que, esclar, som significats amb la visió que hi ha dos desplegaments i dos neutralitats. Dos neutralitats. Dos neutralitats. O sigui, el cernent és discernent i és objectiu. Per tant, extens. Extens. Objectiu, extens. Exacte, però el parent és parent. No és, no és ni aparent ni desparent. No. I el voltant tampoc és una cosa ni una altra. Però fixa't que aquest últim neutral, vol dir que quan hi ha estructures, no hem de pensar només estructures mundanes, sinó també podem pensar les estructures plàsmiques, que són unes desestructures. Desestructures, clar. Són fluides. És a dir, la diferència, per exemple, imaginativa que hi ha entre un sòlid i un líquid, o un sòlid, sí, i un gas. Sí, sí. Perquè el gas i el líquid en física també se diuen els fluids. Els fluids. Els ajunten tots dos sota la categoria de fluid. I llavors hi ha el que és fluid i el que és estructurat. I la fluidesa també és estructura, però és una estructura plàsmica. Això no està gaire reflexat aquí, quasi tot tira cap a la banda mundana, entens? Però és interessant que... Sí, sí, aquest zero, porta, aquest zero, aquest zero que porta altre... això, porta les coses. I és molt interessant perquè, diríem, avui dia que s'ha introduït el que en diuen la lògica del caos, la lògica de les catàstrofes, la lògica de l'atzar, les turbulències que parlen, És a dir, tot això, que abans no sabia com tractar-se, ara se va tractant cada vegada més. En part perquè era una cosa difícil de tractar, i ara es fa una trampa, bona trampa, es fa una cosa que és desfer-los com a fluids, i els tornen estructurals. És a dir, descobreixen que sota certes fluideses hi ha lleis, a vegades. I llavors el que fan és reduir-los a l'altre. I llavors això en la física quàntica i en altres coses que ja direm, doncs no, no, no hi ha manera. És a dir, és radical. És a dir, és la fluidesa aquesta, per la paraula plasma també ja ens diu una cosa així. Tota. La sang. Els plasmes, sí. És una estructura fluida, però fluida. És una estructura, és un teixit. Exacte, exacte, és un teixit. És a dir, els biòlegs diuen, quan parlen dels teixits, entre altres teixits posen l'epitelial, el conjuntiu, l'oci, el cartilaginós i el sanguini.
el teixit nerviós també, no? I el sanguini. I el sanguini sí, és un teixit, encara que sigui una cosa que no té consistència, és un teixit. Mm. I aquest cas seria, diguem-ne, aquesta figura de significat que sigui d'aquesta. Llavors veiem que signe i significat són el mateix, l'únic que un és concernent i l'altre és discernent. Exacte. Però tota la resta és igual. Exacte, és igual, sí senyor. Per tant, ja ens ho podem saltar, oi? Vinga. Ment estructural o discerniment extens. Fixeu-vos que la paraula extens i la paraula estructural tenen en comú, i això és interessant, potser després també sortirà, perquè ara farem una filosofia de l'estructura. Amb tot això el que farem serà filosofia de l'estructura, que és molt interessant, perquè el món occidental és molt estructural. Però no sé si té prou filosofia de l'estructura. Prou metafísica de l'estructura. Exacte. Llavors, doncs, a veure, la paraula extensió és una paraula que equival a espai. Espai. I l'espai és una estructura mental que s'ha inventat l'home per fer de canemàs, per posar-hi damunt dibuixades les estructures físiques, per recollir-les. És una mica la pissarra, la pissarra mental. La pissarra estructural, eh? Estructura. Sí, sí, una pissarra és una estructura. Però la gràcia és que des de la geometria i des de l'aritmètica dels grecs fins a Leibniz i Newton, doncs s'ha anat refinant. Això s'ha anat refinant, fins a inventar-se el que se'n diu els infinitesimals. És a dir, que, per exemple, pels grecs, doncs només hi havia un, dos, tres, bueno, també hi havia més coses, però almenys abans dels grecs, els primitius. Sí. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, deu. Eren deu dits. Deu dits al digital. Discontinus. Discontinus. Per tant, era una pissarra en què hi havia forats. Sals d'un a l'altre. Era un canemàs, no era una pissarra. Un canemàs, sí, que és un encamàs. Un encamàs. Amb forats, entremig, no? Llavors es van inventar. Bueno, per de pronta es van inventar tots els negatius, el zero i els negatius, que és una cosa molt misteriosa, que ja comencen a preparar d'una volta. El canemàs virtual, quasi. Sí, una espècie de cosa rara. En comptes dels diners que tinc, els diners que em deuen. Sí. Em deuen 30 pessetes, em deuen 3 milions, és molt diferent, oi? Sí. Encara que no tinc ni 30 ni 3 milions, és molt diferent que em deguin 30 que em deguin 3 milions. Aquesta cosa, oi? És el virtual que dius tu. Sí, sí. Més aviat és un vici això de deure, però vaja. No virtut. Bueno, llavors, però també podria ser els que haig de cobrar. Sí, sí. Que no et deuen, deuen sí, però vull dir que et tocarà cobrar. Per sí, exemple, amb el sol del mes que ve i de l'altre, sí, de l'altre. També, no sé. Sí, també. Ja la majoria de gent, sí, sí, compra comptant amb el sol que cobrarà, sí, durant un any o dos. Sí, sí, i tant. Tot el que compres de terminis, o pagament a terminis, sí, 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 doncs és això. Compren amb el que no tenen encara. Exacte. O sigui que estem a la part negativa. Exacte. Els números, sí, sí, que has dit, números, sí, negatius. Negatius, sí, sí, sí. De fet, compren i venen futur. Exacte. Això també és una cosa interessant. Bueno, deixem-ho? Sí. Sí. Doncs, aleshores, es van inventar després els números trencats. Els per números omplint, trencats. Omplint aquests espais, oi? Exacte. És molt interessant la teoria dels números trencats, però no és ara el moment de dir-la. I dintre dels números trencats hi ha uns números especials més manejables, que són els decimals, que són trencats, sempre són... És un trencat que de denominador té 10, 100.000, 10.000, 100.000, tot això, no? El denominador desorienta molt, en el trencat. És a dir, la filosofia, i a mi m'encanta fer filosofia de la matemàtica, sí, però és clar, no acabaríem mai. No. Els trencats enreden el denominador enrere, perquè va de revés del numerador. El numerador, quan augmenta el numerador, el trencat, sí, augmenta, però quan el denominador augmenta, el trencat disminueix. Sí. I per tant és enredador, enreda, sí, el sentit comú. Oi? Els decimals són més clars. Són més fàcils, són més fàcils. Oi? I després, doncs, l'interessant, diguem-ne, és buscar un denominador fixe, perquè així només calcules el numerador. Però per certes coses no pot ser. I els trencats és una cosa molt ben pensada, molt ben pensada, molt. Però als decimals també hi ha forats. Exacte. Però exacte, més petits. Exacte, però són uns forats que són invisibles a la ment normal. És a dir, si tu per exemple tens aquí 0 i aquí 1, o aquí 1 i aquí 2, és igual, no? Doncs tu sempre pots buscar, sembla,
que sempre pots buscar. Ja no, ara no parlem de decimals només, parlem de trencats, que és més, molt més sucre, més útil. Encara tapa més coses. Pots sempre, per exemple, dividir per dos, tornar a dividir per dos, per exemple, això seria una forma, no?, de trencat, oi? Anar fent així. I un s'imagina que així es pot arribar fins a l'infinit. Fins a l'infinit. Però doncs no. Que deia el zenon de... Doncs no. Ja en forats. El zenon de Lea. Exacte. El zenon de Lea, i sí, el filòsof aquest de les apories, que divide la cosa fins a l'infinit. És a dir, deia, aquí està Aquiles, que corre molt, el dels pies ligeros, que dèiem, i aquí està la tortuga. I aleshores el tortuga va i corre fins aquí. I quan està aquí, Aquiles comença a córrer per seguir la tortuga. Oi? Llavors, llavors el Zenon de Lea diu, mentre Aquiles va d'aquí a aquí, la tortuga només ha fet aquest tros. Però ja no, però no es toquen. Oi? Llavors, quan Aquiles va d'aquí a aquí, la tortuga només ha fet aquest tros. I no es trobaran mai. No podré agafar mai. No la podré agafar mai perquè... Això és la polia de Sant. Perquè s'ho suposa que la divisió és infinita. Cada vegada està més a prop. Però no acaba de tocar-la mai. Això costa de refutar, de dir que això hi ha una trampa. I no en parlem. Doncs el problema és el que se'n diuen els números, aquests se'n diuen números racionals. És a dir, els números enters més els números fraccionaris es diuen números racionals. És a dir, hi ha una divisió que és números reals. Els reals es divideixen en irracionals i racionals. Els racionals es divideixen en enters i trencats. Que els enters són negatius i positius. Sí, els trencats també. Això també. És una divisió, és una altra divisió. Amb una altra dimensió. Sí. Doncs el problema són aquests, que ja els grecs els van trobar... Els irracionals. Sí, que els 14 cents. Sí, el número pi, per exemple. No? Doncs una forma d'explicar el número irracional és, per exemple, la raó quadrada de 2. Si tu busques la raó quadrada de 2, no acabes mai de treure-la. Mai. Es vas escrivint, vas fent la metodologia per treure una requadrada, oi? I aleshores, quan arribes amb un número irracional, no és una mica un apropament a la poria de Zenó? Perquè aquí hi ha un infinit. Sí, esclar. Això, el tractament dels irracionals, doncs, en realitat, no es poden tractar bé si no és amb la teoria del càlcul infinitesimal, del Leibniz i del Newton, que el van fer simultani tots dos. Que ensenyen a treballar, a sumar, restar, multiplicar, dividir en números irracionals. I, tot és molt interessant, però vull dir... Però dintre d'aquesta divisió que hem fet aquí, aquesta divisió, entremig hi ha números racionals i irracionals. Sí. I quan arribes amb un irracional, què passa? No hi arribes mai. És un forat. És un forat? Sí, exacte. És un forat. Però, en certa manera, tenia raó. Els de no, realment. Perquè no tenia raó, perquè llavors quan saltes el forat, saltes de cop i pum, l'atrapes a la tortuga. Sí, però has de saltar. No pot ser continu. Sí, és dir, exacte. No pot ser continu i no solament això, sinó que ja no es pot ni sortir. Perquè tocant en aquest, que és el zero, ja hi ha, el primer que hi ha és un irracional. Abans que qualsevol racional hi ha un irracional. I ja no pot sortir. I n'hi ha molts més d'irracionals que racionals. Per cada 30 racionals hi ha milions, infinits irracionals. Infinits. Números irracionals, eh? I, per exemple, per entendre una miqueta el número irracional, veus, es fas així, sí. I això és un quadrat. I això val 1. Com això, val 1. Aleshores, quan val la diagonal? Segons el teorema de Pitàgores, el quadrat, que és aquest x, aquesta diagonal. El quadrat sobre la hipotenusa és igual a la suma dels quadrats dels catets. Esteu d'acord? Sí. 1 elevat a 2 és 1. 1 elevat a 2 és 1. Per tant, això és 2. 2. Per tant, x igual a arrel quadrada de 2, perquè traiem l'arrel quadrada d'aquí i l'arrel quadrada d'aquí. Ah, bueno, clar, perquè doncs, l'altre és el quadrat. Exacte, és el quadrat. Per tant, hem arribat a un número irracional. Irracional. I aquest número irracional té exactament aquesta longitud, que si la vols posar aquí, seria aquest punt d'aquí. O sigui, que he assenyalat el punt irracional.
Per què aquí has anat a parar? Aquí, per què has anat a parar? Aquí, la X és la diagonal. Sí. I aquesta X... Ah, clar, la baixes aquí. Sí, la baixo així. Com un compàs. Sí. Això mateix. Però la projectes aquí baix. Exacte. I per tant ja el tens. I aquest nombre és irracional. Clar. És curiós, això. Que és divers. Les coses d'aquestes ja el pensi que tenia. A tot el lloc on anava a ensenyar els nanos, fèiem espontànies, els que volguessin, voluntari, al club de matemàtics. I els nanos, des de primer de batxillerat, eren nanos de 10 anys, 11 anys, i ja començaven a fer el club de matemàtics. Ai, i van una cosa, on va tenir més èxit va ser Olot, un any que vaig estar a Olot, i els nanos amb l'Ateneu, que hi havia els pares, doncs sempre els anava a fastidiar els pares amb preguntes, escolta, com pare, aquesta, com? No? Perquè jo li feia preguntes, saps? I ells tenien de trobar la solució. I bueno, ens divertíem, però sí, es feien un tampó d'aquells, un segell de goma, no? I així, sí, sí, i llavors posaven una òliba, així. Una òliba? Sí, una òliba. I posaven club de matemàtics, orgullosos, ells de formar part del club de matemàtics. Inventaven coses, bueno, se'l divertien horrorosament. Això, doncs, el que vol dir és que el número continu no segueix, no, sempre ha de ser... bueno, com, això ens no, això, ja... no, el que anava jo, és al revés del que dius tu. És a dir, amb els irracionals es tapen tots els forats. Ah, bueno, clar, sí, però l'irracional és un pou, has de saltar-lo. Bueno, llavors, el pou aquest, ja des del temps dels grecs hel·lenístics, doncs deien, per exemple, el número pi, és un número irracional, sí. Més petit que i més gran que. Que sí. Mm? Ah. Començàvem per aquí 3 i per aquí 4. Llavors, aquest és més petit que 3, 1, i aquest és més gran que 3, 2. Llavors, aquest és més petit que 3 enters, 1, 4, i aquest és més gran que 3 enters, 1, 5. I així anàvem baixant, sí. I llavors posàvem puntets, eh? Posàvem puntets. Vol dir que aquest, encara que no sabem escriure'l, està atrapat entremig d'aquestes dues sèries, i per tant s'havia de definir això de sèrie. Entens o no? És a dir, s'havia de definir la noció de sèrie. Això és una sèrie ascendent i això és una sèrie descendent. I se'n diuen sèries convergents. Convergent. I dues sèries convergents defineixen un número irracional. Ah, esclar. Llavors s'ha de tenir, aprendre a sumar sèries, a restar sèries, a multiplicar sèries, a veure què passa. És a dir, treballar les sèries aquestes convergents com si fossin elles un número. Sí. Això és el que fan els... I aquesta sèrie, com es tracta? Ah, doncs, bueno, tu et preguntes molt. Tu vols que jo t'expliqui aquí totes les matemàtiques en una tarda, i gratuïtament. Clar. Això ho cobro molt car. Mira, tu estàs arrogant, fixa't. Això, això, això. Això deu passar molt, tu estàs arrogant molt, la llibreta. Molt, molt. Jo no puc suportar. Què és això? Això és signe de què? De que ets com tu. Que és, que, Aquests són les mateixes persones que se'ls enrotlla la llibreta, xerren molt a classe. Són dos virtuts o vicis que van juntes, que tenen el mateix gen. Bueno, doncs ja està. No, i aquí no podem fer classe de matemàtiques, tenim classe de filosofia. Això són... Però sí, de tot jo. Bueno, però vull dir, no te'n vull explicar tot. Això és tècnica matemàtica, descobrir. És a dir, exemple, cada vegada que introdueixes una classe de números diferents, això se'n diu E. Això se'n diu R. I això se'n diu... sí, però... no, R no. Em sembla que es diu Q, aquest. I aquest es diu R. Quan jo aquí poso R, per exemple, quan aquí poso... No, he posat E perquè he posat en geometria només. No, però no és aquesta R. Bueno, és que això és amb aritmètica, diguem-ne, i amb geometria es posa espai 1, espai d'espais. Però aquest espai de la geometria equival a l'R. Que vol dir número real, no? Exacte. És un número... El conjunt dels números reals és... està en correspondència biunívoca amb un espai d'una dimensió. Entreu? Una dimensió, clar, és una recta. Sí, és una recta. És una, tots els punts d'una recta equivalen a tots els números del conjunt dels números reals. Queda clar, això? I això se'n diu relació biunívoca perquè vol dir que un d'aquí o un d'aquí, i un d'aquí, un d'aquí. Mai un d'aquí a dos d'aquí, ni mai un d'aquí a dos d'aquí. No, són, que un correspon a un altre. Són el mateix. En sèrie, sí. És a dir, per exemple, podríem dir, els graus de temperatura, o la temperatura, i la columna del termòmetre és una relació biunívoca.
Sí, sí, a cada temperatura hi ha una longitud del mercuri, que no és el mateix. La longitud del mercuri i la temperatura són dues coses diferents, però hi ha una relació bionica. Hi ha una equivalència. I aquestes equivalències són les que funden la ciència, la mètrica de la ciència. Mm. I tot es redueix, de fet, fixa't, tot es redueix a longituds. Mm. O si voleu vosaltres, espais uns, espais d'una dimensió. Espais, que no és... Clar, per això. Espai d'una dimensió. I llavors, doncs, totes les mètriques, i això és mètrica, suposo que sortirà per aquí tota la paraula mètrica, no sé si surt o no surt. No, però no és aquí, perquè les mètriques, això és mètrica abstracta. El sistema de coordenades. La mètrica concreta està en ciència. Mm-hmm. En ciència ens sortirà per aquí, en ciència. Aquí tindrà la vella de mètrica, en magnitud mètrica, veus? Mm-hmm. Mètrica. Mm-hmm. Ja parlarem d'això. Però aquí estem en mètrica abstracta, mm-hmm. totalment. Sí, sí. Doncs, i encara no estem amb la mètrica és la lògica. Diguem, aquí estem amb l'estructura de la mètrica, que la mètrica és mesurar. Mm. I aquí tenim l'eina de mesura. L'eina bàsica de mesura és l'espai, sobretot l'espai d'una dimensió, perquè després es pot posar de dues dimensions, de tres dimensions, de tres dimensions. Sí, no? Sí. Això de considerar els espais de dues o tres dimensions ho va introduir el Descartes, perquè encara que per exemple l'Euclides ja usa espai de dues dimensions, però no ho diu, perquè l'Euclides no se n'adona de la pissarra. L'Euclides més pensa en les figures. Ell té figures de planes, diu ell, i figures en l'espai. Penjades, a l'espai. Sí, penjades en l'espai. Però no se n'adona que l'espai són tres dimensions i que les planes són dues dimensions, etc. No? Això no ho té filosofat, perquè això és topologia, no és aritmètica, no és matemàtica. Topologia és la part de pissarra. Clar. Exacte, la ciència de pissarres, per dir-ho d'un plan senzill. Mm-hmm. No? I aleshores, doncs el que us he volgut dir és que aquesta topologia usa de vara de mesurar l'espai, és a dir, una longitud amb tots els punts controlats, aritmèticament. I això es aconsegueix a partir de Leibniz i Newton, amb el càlcul infinitesimal, que és terrible. El càlcul infinitesimal és el càlcul d'això, més coses més complicades. La integral, càlcul integral, càlcul derivades, integrals, i tot això. Exacte. Bé. I aleshores, jo el que vull dir també és que la paraula metron, de mètrica, vol dir en realitat mesura de longitud. Però com que totes les altres mesures es relacionen amb longitud, mm-hmm. per això es diu mètrica a tot el conjunt de totes les mesures. Mm-hmm. M'explico, no? Mm-hmm. Però la longitud és la mesura bàsica i aquesta és el significat bàsic. Diguem, la mètrica en poesia és la quantitat de síl·labes, l'espai que ocupa totes aquestes síl·labes. Això mateix, però esclar, s'ha de reduir a números. A números. I els números són bionívocs amb això. Sí. El que passa és que en comptes de tenir-ho tot continu, només tens discontinu, tens números de l'aritmètica elemental de la... Aquest no és abstracte. Què? Què, què? Aquest no és abstracte? També és comptable, el significat d'aquí. A veure, que no sé què em pregunto. No sé, tampoc sé. És abstracte, sí. És abstracte. És abstracte, perquè és discernent. I les mètriques són relacions d'estat i concret, excepte tot això de matemàtiques que estem fent ara. Que es mesura a si mateix, tot això. Sí. Són només que qualitats del mesurador bàsic, és aquest. Però aquest és abstracte. I tots aquests són concrets. Les poesies són poesies concretes. Sí, sí. La temperatura és temperatura concreta. Mm. Quan dius 30 pessetes de pomes, les pomes són concretes. Però les pessetes, diríem, són abstractes, sobretot el 30 és l'abstracte. La pesseta ja és concreta. Necessita un patró físic, que és, diríem, que sigui la pesseta. O l'euro, ara. Sí, el que passa que són divertidíssimes, perquè també la longitud necessita un patró físic, que és la que llevava iridiada, que és com ser el perill. Sí. Hi ha manera d'escapar-se del concret, que és el primer, sempre. Ara, atrevem, diguéssim, de cara a tot això que dèiem a significat, que hem dit, doncs, això que té aquest nivell abstracte i nivell objectiu o estructural. Sí, la idea és que l'estructura es pot fer pensar-se en forats, que és com es pensa quan es parla d'estructura, o sense forats, que és quan es parla d'extensió. Jo relacionava extensió i estructura. Això és el que estava volent dir. Mm-hmm. Entenem que és el mateix, solament que l'extensió és una estructura totalment densa. Ment extensa, clar. És a dir, és una cosa contínua. L'extensió la veiem com una cosa contínua nosaltres. L'estructura és com una reixa. Doncs la reixa més refinada de totes és l'extensió, que és l'espai. Mm-hmm. Per tant, vull dir que encara que hagin posat estructural o extens, estem dient el mateix. Sí, perquè l'extens indica continuïtat i l'estructura indica, doncs, aquests forats, discontinuïtat. Sí. Però, en el fons, estan relacionats. Sí, una part a l'altra, si es refina.
Si es va refinar els forats, arriba un moment que es tapen els forats. Mm. I es fa tant tupida, tant tupida. Exacte. Com aquell que deia, corramos un estúpido velo. Bueno, vale, queda clar. Doncs la ment també s'entén perquè es tracta, el discerniment també que es ment, eh? Mm-hmm. Bueno, i aleshores aquí tenim una cosa que sí que, sí que la tenim de relacionar amb el que hem dit abans de assigna. Assigna, busqueu fregue. Sí, que és cosa que abans va sortir, sí, almenys en vas parlar. Aquí, el bedum... A veure. Aquí, bedoitum. Sí, bedeutum. Doncs el fregue parla de sin sí i de bedoitum. Bedeutum, bedoitum, sí. El bedoitum és el contingut real. Ah, sí, del signe que podem... I el sin és l'estructura definitòria. L'estructura definitòria. És a dir, és l'estructura del que l'envolta. És dir, aquí hi ha la cosa. Aquí hi ha el... Podria ser substància-forma, per entendre'ns una sí, mica. Sí, sí, per ahí va, sobre les formes, sobre la forma. En realitat això és la matèria i això és la forma. És a dir, fixa't una cosa. El problema és que nosaltres separem, però no es pot separar mai, tot està lligat. Bueno, i per tant ho separem només tàcticament, no? Hem de separar signe significat. Exacte, exacte. Perquè quan ell diu sin, vol dir sentit. I sentit és una cosa intuïtiva, que vol dir aquella idea que surt, aquella llum que et surten a tu quan et diuen una paraula. És a dir, la paraula, per exemple, oli. Sí. No? Doncs el bedeutum és allò untuós que hi ha allà damunt la taula. Mm-hmm. El sin, el fregue confon sentit i significat. Ah. És a dir, nosaltres tenim més distinció que ell, li falta una dimensió. Mm-hmm. Ell només fa aquesta distinció així, sí, i nosaltres en fem una d'així també. Entens? I llavors ell diu, una cosa és l'oli, és la pasta que veus allà, i una altra cosa és la llumeneta que se t'encén en el cap quan et diuen, això és oli. Oli, i llavors tu veus oli que és tota una dimensió. Que però aquesta cosa que veus allà dintre, és, jo dic que és intel·ligent, no és racional, i per tant no és significat, és sentit. Podríem dir que... Però és intel·ligent, això? Ara t'explica, t'explica, perquè ho dic. I una altra cosa és el que l'ordinador ja, com a definició, és d'oli. A veure, signe. A veure si ens aclarim. No, és que és interessant, això. Sentit i sentiment. És a dir, aquestes quatre categories... Signe, significat, sentit i sentiment. Per cert, el sentiment ja l'hem fet. Sí. I el sentit el farem a continuació. Sí. Són les quatre que estan juntes. Mm-hmm. Va. Doncs són importants les quatre. Per qualsevol cosa, posem la paraula oli. Això és subjecte sí, i això és objecte. Exacte, sí. El tenim, estava mirant el mapa. Signe, significat, sentit i sentiment. Exacte. Tenim el quadre. El quadre és de les coses més, de les que estic més orgullós d'aquest model, això que ara us explico. Perquè això aprofunditza una cosa que el Frege comença a obrir el camí. És a dir, ell l'únic que fa és, diguem-ne, partir així, i té una dimensió així, podem dir, i això ho veu com si fos una sola cosa. El sentit i el significat. Sí. Bueno, aquí fixeu-vos que hi ha una altra qüestió, i és que això d'aquí baix és la cosa, però quan jo dic una cosa oliosa, una cosa pastosa, el que sigui, jo el que faig és intentar evocar dintre del vostre cor la sensació d'oli. Mm. És l'experiència de l'oli, que l'experiència està aquí al mig. Està al costat, sí. Llavors, l'experiència de l'oli genera un sentiment. Mm. Aquest sentiment normalment està associat al primer dia que vas veure l'oli. És a dir, quan vas aprendre la paraula, o la primera o les primeres experiències de la paraula oli. És quan et vas topar en la realitat oli, per exemple, amb pa amb oli, quan un dia que tenies molta gana i per berenar et van posar pa amb oli i sucre, que de vegades em posaven, sí, o el que sí, sigui, sí, no? Sí, o jo què sé. O sal, no? Sí. Bueno, o sal, pa amb oli i sal i tant. Mm. I pa amb tomàquet, amb oli, saps? Sí, sí. Però vull dir, de seguida, i sobretot els catalans, aquest tema, se'ns desperten uns sentiments enormes, mm-hmm, no? Que estan associats. I aquest sentiment és el que li dona l'entitat psicològica a l'entitat física del signe. Mm-hmm. És a dir, el signe no és res, ni te n'enteres que hi és encara que el tinguis al davant, sí, sinó tens una experiència psicològica que s'associa. Per això costa tant, al principi s'ha d'obrir camí, això, que és la primera experiència. Experiència, clar. Bueno, la primera experiència dona un sentiment. Mm-hmm. I si no hi ha sentiment, no sents. És a dir, fixa't que useu la paraula sentiment i sentit. Però llavors, jo aquí distingeixo entre
intuïció i enteniment. Si vols propi agafen. Sí, però vull apuntar d'una manera que no se'm desrelacioni i ja ho relaciono bé. Enteniment. Llavors, l'enteniment hi ha de dues classes. La raó, això són paraules, vull dir que un pot dir-ho d'una altra manera, si vol, i la intel·ligència. O sigui, el sentit hi ha la intel·ligència i el significat, la raó de l'enteniment, que és la part, podríem dir, racional, desplegada, bueno, racional. Però el que passa és que la gent confon intel·ligència amb intuïció. I això és important per mi, aquesta distinció, que també és una de les que estic orgullós. I costa de que la gent distingeixi, són importants perquè estan molt separades. Sí, perquè sembla que s'assembli. Sí. De fet, jo, a intuïció, aquí em falta una altra paraula, que no la trobo, per dir totes aquestes dues coses. Perquè per mi la intuïció està aquí, en el sentiment, intuïció, i aquí li poso la evidència. Perquè això és exvidere, veure fora, i sí. Això és intuere, que vol dir veure dintre. Veure dintre, exacte, intuere. Sí, és a dir, sí. Per tant, aquestes quatre queden cada una amb un nom, no? Sí, sí. Sentit evidència. És intel·ligència, significat és raó, sentiment és intuïció i signe és evidència. Sí. Va. Aleshores, la paraula sin del Frege... Sí. Bueno, un moment. Aquí la distinció entre raó i intel·ligència està en que aquesta veu l'estructura. O sigui, el significat veu l'estructura. Exacte, la raó veu l'estructura. El significat és una estructura vista com a estructura. Mm. En canvi, el sentit veu allò que al·ludeix l'estructura, allò a la qual cosa al·ludeix l'estructura, però que no està dita. No està dita, està al·ludida. És a dir, és el que va a sota de l'estructura. Els forats, per dir-ho d'una manera, és el nom del forat. És a dir, per això es diu intel·ligència, que vol dir llegir entre línies o llegir dintre del que hi ha. És a dir, que és tot el que jo dic, la metàfora, entens, en el món de la metàfora, i aquest món que diu el que no vol dir, perquè el que diu, és a dir, no és, és el contrari de la definició de diccionari. És a dir, la raó és la definició de diccionari. Que per exemple, oli, doncs, producte del premsat de l'oliva. Molt bé, no? Sí. Bueno, llavors què passa? Per exemple, producte del premsat de l'oliva. Aquestes tres coses fan com un triangle i aquesta estructura és la que marca el significat de l'oli. Bueno, però és un significat objectiu. Sí, clar. I ningú discuteix. És una cosa que se m'ha quedat parat perquè es discuteix tampoc les definicions de diccionari. Mm. És a dir, perquè totes són dificilíssimes. A veure, tu defineix nas. Mm. Però defineix nas. Costa un horror. Protuberància de la cava, per on podem respirar, per on respirem. Això sí, però si diu una protuberància central, digui l'orella. Sí, també és una altra, protuberància central de la cara. Dir-ho i dir costa bastant. I de fet la filosofia el que tracta moltes vegades és definir bé les coses. Sí. I no obstant, doncs fixa, els filòsofs que han de ser els que fan els diccionaris, que normalment és una obra de molts segles, el diccionari. És a dir, una acumulació de definicions cada vegada més ben fetes. Però és curiós perquè hi ha un pacte tàcit de que en principi tots acceptem el diccionari, encara que els poetes us dediqueu a distingir-lo, i els filòsofs també. Sí. Per una altra raó, els poetes per la banda de l'art i altres per la banda de la metafísica. La metafísica, sí. Ens dediquem a trinxar el diccionari. Però amb aquestes trinxades es milloren i es creen paraules noves, etc, etc. Els poetes, poetes vol dir creador de paraules noves, per tant, de realitats noves. Bueno, però fixa't, la diferència entre la intuïció i la intel·ligència, és que la intel·ligència és abstracta i la intuïció és concreta. Llavors, en aquest dibuixet d'aquí, la noció d'oli és explicada raonablement per aquest triangle definitori, però és captada per la intel·ligència. Per què no n'hi dic intuïció, jo? Mira, primer de tot, perquè oli és una paraula abstracta. Per tant, quan tu pots dir que tens intuïcions concretes de l'oli, és a dir, t'imagines un pa sucat amb oli, o t'imagines un setrill, o t'imagines coses. Això és el suport, diguem-ne, experiencial, de memòria, però experiencial, i psicològic, per tant. No sé si m'explico. Sí. I una altra cosa és que quan et diuen oli, tu entens el que diu. No et limites a fer una estructura, sinó que tens una llum que és subjectiva, sé que és oli, i a més que no la pots transmetre a ningú,
i això demostra que és subjectiva, perquè al transmetre t'has de reduir a fer la definició i has de passar la o bé has de baixar l'experiència i dir-li, mira, veus, és això. Però quan tu dius oli, estàs segur que sents que el de tu s'ha d'encendre la mateixa classe de llumeta que a mi quan dic oli? Bueno, depèn de l'experiència també, no? Perquè de l'experiència que tu tingues de l'oli i que jo tingui de l'oli. Però això, diguem-ne, és seria la intuïció, seria la part pràctica. Evidentment, hi ha de les, totes les experiències diferents i tal. Però, a més, hi ha un joc mental que tu has fet una síntesi. Mm-hmm. Perquè tu, quan dius oli, entens oli, a part de que recordis les experiències, doncs, un oli verge, un oli, que sé jo, d'això, tots són olis. I tots aquests olis tenen oli. Per tant, hi ha un oli abstracte. Mm-hmm. I aquesta és l'intuïció. Costa molt d'explicar això. L'abstracte seria la metafísica de l'oli, no? Bueno, la general de l'oli. No, però la metafísica deixa-la, perquè la metafísica és buscar la causa profunda de l'oli. I això és la intel·lecció de l'oli, és la llum, la bombeta que s'encén en el cap quan sents la paraula oli. A part dels sentiments, de les experiències, de les imatges, de les fantasies... Per això podem dir, per exemple, la diferència podria ser que dius oli, i automàticament no t'han de dir res, ja se t'encès, ja saps el que és. Però si hi ha algú que no sap què és oli, llavors has de passar a la part racional, objectiva, de intentar sortir de la teva subjectivitat per fer una intersubjectivitat, que és l'objectivitat, de fet. I intentar explicar el significat d'allò que tu tens. Però això, l'exemple és el que posàvem ahir, l'exemple del groc. No? Sí, això t'anava a dir, però això era la part mística. Exacte, el groc tu vas dient, si és sentit, és que limita la mística. Ja està al límit, ja està al límit de la mística. És la part mística que té. El sentit s'aguanta per la mística, per la psíquica. El cec pot tenir el concepte clar del significat d'oli, però no el sentit, ai, del color. Exacte, que poden dir que és una ona electromagnètica, que no sé quant, que això significa. Exacte. Però no se li encén cap llumet a dins. Exacte. Ara està clar. Exacte. Ara està clar, ara sí que és clar. O sigui, el sentit és allò que, esclar, tu ja ho entens perquè ho has vist, o ho has captat. Ja s'ha abstret. Has fet l'abstracció. Però l'abstracció conserva llum. En canvi, l'estructura és morta. L'estructura no té llum. És a dir, està molt ben posada, però no té llum. Per exemple, aquí dintre de l'ordinador, hi ha tot de definicions, hi ha un diccionari sense català, l'hem vist abans, oi? Sí. Dones d'estar allà, i a tu que allò, si no et poses una connexió directa, que potser s'inventarà algun dia, no? Un doll allà i un doll aquí, oi, que et passi allò cap aquí. I si no s'està allà, aquí mira si n'hi ha. Sí, tot això és significats. Tot sí. Això són significats. I no però... tenen el sentit corresponent, no el tenen. Amb algun potser sí, però altres no. Veieu o no? El sentit és viu, i el significat és mort. Clar, és una estructura, sí. No és una vivència. Sí, en canvi, el sentit és una vivència i no és una estructura. És subjectiu i l'altre és objectiu. Exacte, i és una vivència, per tant, no és estructural. Hòstia, que és bo això, eh? Que és bo això, per això et dic que estic molt orgullós jo d'aquestes quatre coses. Sí, sí, d'aquesta diferenciació, eh? Si ens situem a la part pràctica, juguem entre l'evidència, pam, simplement apareix. Sí, això. Signe. Què és oli? Això. Això, sí. Això. Això. I l'altre, llavors, això et recorda una experiència, la part experiencial, que és la teva intuïció. Inclús no solament la recordes, sinó que la pot crear en aquell moment. És dir, amb això, tu de sobte dius, amb la gana que tens, i de sobte aquí dintre surt una cosa, és dir, no només està passat, sinó també pot ser de futur i de present. És intuïció, tot perquè estem a la part baixa de la pràctica. I en el moment que fem abstracció, o anem a la part morta fixa, que és la de seva descripció, o definició, o passem a aquesta idea bombeta. Exacte, però la gent, quan parla d'abstracte, sempre pensa en raó, no pensa mai en intel·ligència. I també és abstracte, la intel·ligència. Esclar, perquè no és l'oli. És l'oli. No és aquest oli. És l'oli, hi ha molts olis molt diferents. És un concepte. És un oli. I a més, no és només la part psíquica, sinó és... És un concepte. Si no és només la part psíquica. És una creació de la ment. De la ment viva. Bueno, la paraula noció, que el Parés la usa molt, perquè això ho tenen de l'Agustí Xaló. Agustí Xaló diu... diu gna, gno i gni. La gna és la nació. Gnatio. Gnatio. És la nació. I això ell en diu intel·ligència animal. Està arrelada a la mateixa el gen. Llavors, aquestes dues són intel·ligències humanes. Hi ha la gnòtica i la gnítica.
La gnòtica, d'allà surt el coneixement. El coneixement és cognosco, nosco. Gnostere. Gnostere. I gnítica, això s'ho ha inventat ell, perquè ho necessitava. Sí. Per exemple, diu cognició. S'ho ha inventat ell, però potser té un fonament. Cognició, de fet, és cognosco, però és un derivat. Però ell, la I aquesta la fa abstracta, diu el gnosco és el coneixement concret de l'home. Sí. Per tant, és això d'aquí baix. Això és la gnòtica. Sí, si no, ell és molt per això. Sí, gnòtica. Sí. I ell en diu d'això gnòtica i d'això dalt en diu gnítica. Gnítica. Que és el coneixement abstracte, l'altre el coneixement concret. Sí, això mateix. Seria. D'acord? I per exemple, coneixement, per exemple, cognosco, en llatí existeix nosco, nostis, nostre, o sigui, naixement, però amb o. Perquè en català aquesta o deriva a e. Coneixement. Però en castellà és conocimiento. Oi? Sí, sí, sí. I ve d'O, això. I és curiós, per exemple, la paraula noble. Noble vol dir gnobilis, un senyor que coneix un coneixement concret. És curiós, si és una persona, un noble. I n'hi ha moltes de derivats. Tinc tot, si us interessa, tinc tot un treball sobre això. Sí, sí. Tinc un treball de totes les derivacions, molt bonic. I amb altres idiomes i tal, ho tinc tot, amb l'ordinador ho tinc, no sé, es pot copiar això. Bé, doncs ja està això, no? Si no, no avancem. Llavors, el cin aquest, sí, exacte, el cin aquest del Frege, a la pràctica, quan tu llegeixes Frege, sí, és el significat. Significa. Però se li barreja el sentit. El sentit, clar. Perquè clar, aquestes paraules que tenen el triangle o el quadrat o el que sigui, de fet el significat no és més que la relació entre tres paraules. Quan hem dit oli és el suc del premsat de l'oliva. Resulta que el que hem fet és allunyar el problema, però no resoldre'l. És a dir, aquí hi ha l'oli físic, a baix, en el signe, en el signe i l'oli físic. I en el significat hi ha l'estructura aquesta, que és una definició. Definició vol dir posar límits. Aquí enmig hi ha l'oli, entremig del triangle. I per tant el triangle és l'estructura. Però aquesta estructura es basa en tres conceptes, per exemple aquest que diu fluid, que també, pobret, doncs té un significat de fluid i també té una definició de diccionari. Aquest té una altra definició de diccionari. L'altre té una altra definició de diccionari. I aquestes definicions, aquest té una definició de diccionari. Clar, no sé el que faria mai. Llavors, l'estructura resultant de tot això que està pressionant per aquí, més totes les baixades o pujades, si voleu vosaltres, de signe, significat, per apuntalar cada una d'aquestes coses, entenem que vull dir, això fa tota aquesta història, no? És una cosa complicada, no? Però, i això ell ho intenta posar una mica clar, ja distingir això ja va costar molt, va ser a finals del segle XIX, principis del segle XX, i va costar molt, i llavors ja li he posat aquesta xis, també. No? El de significat sentit. Sí, sí, això mateix. Bueno, però ell ho té una mica barrejat, però en el fons vol dir significat, tècnicament vol dir significat. Sí. Perquè normalment tot això és tendències científistes, i aquesta gent a la part subjectiva li tenen molta por, i se'ls cola per tot arreu, però no la volen, Bueno, aleshores, aquí hi ha la paraula veritat i un trencat i error. Bueno, aquí és interessant perquè hi ha dues nocions, o com a mínim o tres, o quatre, de veritat. Sí, no, és que és molt difícil. Aquesta paraula és molt dolenta, és una paraula perillosa. La més clàssica, que és d'Aristòtil i que dura tota l'edat mitja, és adequatio mentis ad rem. La ment adequada a la cosa. Exacte, la relació d'adequació entre la ment i la cosa, que és una relació biunívoca, aquella que dèiem, entre ment i cosa, allò que dèiem de la mètrica, no? Sí. Doncs, que el mental o l'abstracte, doncs, està en correlació ben ajustada, d'igualtat, si pot ser, oi? Adequatio. I, a més, si saps que diu adequatio, què vol dir adequació? I adequació vol dir que va cap a la igualtat, però que no és... Aleshores, aquí baix, la cosa, no és la realitat. Sí, esclar. Perquè si jo sempre he definit veritat i realitat, i la veritat és l'adequació o no adequació, perquè això hi ha les veritats, i la meva veritat, i la teva. En canvi, la realitat és el que és, no? Vull dir que... És a dir, l'adequació d'una cosa en si mateixa, això seria la veritat radical. La veritat radical, que no sap ningú. Que tindria relació amb la realitat. No, és la realitat. És la realitat. La veritat, veritat és realitat, és el mateix, sinònim. Llavors, si quan està totalment adequat... El problema és que no la coneixem, no la sabem. Saber i conèixer vol dir passar-la abstracta. I llavors ja ve aquesta definició de veritat, que és la més corrent.
aquesta relació entre les coses i el pensament. Sí. Que a més es pot generalitzar, oi? I al dir coses pots dir no solament les coses concretes físiques, sinó també les psíquiques, les místiques, no sé quantos, i inclús pots parlar de les abstractes, de les altres coses que no són aquesta raó. Sí, perquè aquí en principi hem posat la raó i els, per tant, el significat i el signe, la relació d'igualtat en significat. Però aquesta veritat té el problema de ad aequatio. Adequació. Adequació. Uh-huh. I ad aequatio vol dir igualtat anant cap a la igualtat. Anar cap a la igualtat, el que vol dir que és impossible. Per què? Uh-huh. Perquè és impossible igualar pensament i coses. És a dir, no són iguals, són diferents per definició. M'entenem que vull dir, no? Que té una tendència a la... Exacte, que la intenta, és un intent d'igualar pensament i coses. Que diuen els filòsofs profuns que l'únic que té la veritat és Déu. És l'únic que el que pensa es fa, i el que fa és pensament de Déu. Esclar, va molt bé Déu en la filosofia, va molt bé per resoldre els problemes. I sovint els filòsofs l'usen perquè no, perquè si no nosaltres quedem sempre a mig camí. Bueno, però llavors aquí no està posat en aquest sentit. Aquí no està posat en aquest sentit. I està posat en un altre sentit, que és la igualtat, no l'adequació, no, la igualtat entre els dos termes d'una proposició. Quan dius home igual a animal racional, si això és igual que això, és veritat, aquesta frase és veritat, i si no, no és veritat. 4 igual a 2 més 2. Fixeu-vos que en aquest cas tot és abstracte. Tot és abstracte. Exacte. I aquesta sí que la podem tenir com exacta, o quasi, perquè ja veurem, i aquí hi ha un petit... Sí, perquè 4 no és igual a 2 més 2. Sí, esclar, tu ja saps la lliçó, ja l'hem dit moltes vegades, però tradicionalment 4. Sí. Quan els dos membres de la igualtat són realment iguals, llavors la igualtat se'n diu tautologia. Tautologia, sí. Tautor en grec vol dir el mateix. És la saviesa tonta, no? Exactament, és la saviesa tonta. És A igual a A, sí. O 4 igual a 4. Això és tautològic. Sí. No? Perquè és l'única que assegura que és veritat. Uh-huh. Aquesta no en dubta ningú que és veritat. I fixeu-vos que el Descartes inclús es preguntava, Déu pot fer que això no sigui veritat? No, per tant Déu està... La gent deia no, per tant Déu està per sota de la Constitució. És un Déu constitucional, no és un Déu absolut. I el Descartes diu no, ell pot fer que això sigui mentida. Mentida. Això és en el temps del Descartes, les tautologies aquestes en deien les veritats eternes. En deien, que és una cosa, no és religiosa, no, era les matemàtiques, era la veritat de les matemàtiques, per ells, era la veritat eterna. I el Descartes en la crítica de l'error, el discurs del mètode, que entra en crisi tot, el dubte metòdic, doncs el primer dubte de les veritats de fet, que són les que hem parlat abans, no? I després parla de les veritats aquestes eternes, i diu que ell també pot imaginar-se un Déu que no obeieixi les matemàtiques, sinó que faci una altra disciplina. Dos més dos facin cinc. Exacte, unes altres coses, que ja Déu se la sap. Ell posa el dubte en tot, fins i tot en això. Sí. Bueno, deixem-ho córrer. Podríem dir que llavors encara hi ha l'altre problema que apuntaves tu, de que en les igualtats no són del tot iguals. No, perquè l'altre és més 2 i 4. Exacte. Hi ha una diferència, això no és igual que això. Hi ha una diferència. És dir, però això és una miqueta una cosa que es pot donar-li la volta amb això. És com, per exemple, quan fa una estona jo us deia que es podia definir perfectament bé un irracional dient que era la diagonal d'un quadrat, el quadrat de 2, perquè es podia baixar aquí i ocupava exactament aquest punt. Però em podria dir un senyor una mica puntillós, em podria dir, oh, però nano, això és molt gruixut, aquí tu no l'has definit bé, i tal, i això cal baixar-lo aquí, tampoc no l'has definit bé, perquè és una ratlla molt gruixuda així, i això és un punt només, i un punt no té de gruix. Exacte, i per tant em podria anar dient que no és veritat. I llavors hi ha una famosa frase que diu que geometria és l'art de parlar de coses exactes en figures inexactes. Clar, perquè... És a dir, que la gràcia no és el que es pinta, perquè en realitat això és signe. És un signe de segon ordre, exacte, el que sigui, però és un signe, això. Encara que nosaltres estem fent servir per explicar el significat, no? Mm-hmm. I aleshores, la gràcia de l'enteniment abstracte és entendre l'abstracte.
perquè sempre hi ha una crosta concreta. I allò que es fa dubtar és la crosta concreta, podrem dir aquí. Quan es diu que 4 és igual a 2 més 2, s'està volent dir, prescindeix de la forma de 2 més 2, perquè 4, evidentment, no és 2, i no és 2 més, ni és 2 més 2. Sí, no és aquesta forma. No es tracta de la matèria de la proposició. Sí, no, l'abstracció. Exacte, i l'abstracció sí que és igual exacte. Sí, l'abstracció sí. És igual exacte. Igual exacte, o s'intenta que ho sigui també. Perquè, fixeu-vos, ara ve el punt, que ja l'hem parlat amb tu, no sé si l'hem parlat alguna vegada, que si fos exacte, com que no augmentaria el coneixement, no sabria per res. Seria la veritat dels tontos que deies tu abans. I si ens interessa i augmentem el coneixement és perquè no és del tot igual. Perquè li diu alguna cosa més. Què deia aquí? Sí. És a dir, que té d'haver-hi un creixement de sentit. Aquí podríem dir... Quatre éssers són dos homes més dos gossos. Quatre éssers. Però això no diu, la proposició no ho diu. Diu, el 4 és igual al 2 més el 2. Els números. No. Ah, si s'aplica llavors, si estiven per llavors, ja se sap també que hi ha una llei que diu que no es poden sumar quantitats heterogènies. M'entens? I per tant, ja això queda fora. Però, per exemple, home, animal racional, la paraula home, si et savi, sí, però si no et savi, no et diu això. Diu, la gent quan diu home pensa potes, cames, braços, cos, cap, pensa això, més aviat, no pensa animal racional. No. El qual vol dir que quan t'han posat això t'han dit alguna cosa nova, per tant no estava aquí, necessàriament. I era perquè tens una noció d'home del filòsof molt profunda, però depèn, esclar, de la noció d'home també, no? També pot ser un home mort o un home que no tingui cervell. Podríem dir animal místic, l'Aristòtil va dir animal social o animal polític. L'Aristòtil, vull dir que... I llavors, ni això està predeterminat amb això necessàriament, ni aquí esgota això tampoc. No. És a dir, el predicat no esgota el subjecte del tot, perquè estaves ja dient moltes altres coses que aquestes. Total, vull dir que hi ha això en el nostre model, doncs, si aquí tenim sentit i tenim significat, aquí seria la tautologia pura, però a mesura que vas venint més cap aquí, ja no seria tant tautologia. I la ciència, per exemple, que està ja... està al seu punt central. Un quart... d'objecte i a tres quarts de l'altre ja comença a tenir sentit, sí. Ja comença a tenir sentit. Perquè s'acosta més cap a sentit que... Exacte, i lògica també, no? Aquesta aquí. Doncs aquestes, en realitat, com l'estètica i l'art, tenen barreja de les dues coses, no? I això és bo. És bo perquè augmenta el sentit, si no, no hi ha informació. Diguem-ne, és la repetició. Una cosa que a mi em diuen o m'acusa una mica del meu model és que és clavat, és quiet. No diu coses, no afegeix coses, senzillament presenta una estructura i ahir te la quedes. Sí, només t'ordena, només te classifica i ordena, però diguem, no funciona. Jo dic, no, és que les pissarres estan quietes, després pinta el que vulguis, explica el que vulguis. Ahir, per exemple, vaig explicar l'ascètica i la mística per una evolució dintre d'un tros de pissarra. És un mapa. Exacte. És un mapa en el qual moure. I és un trajecte, és un viatge, oi, que necessites el mapa. De totes maneres, sempre pensava que entre plasma i món tenia tot el moviment. Bueno, està el moviment com situat. A l'evolució. El moviment és espai per temps, és espai partit per temps. Sí, hi és. Però el moviment com a moviment. Però tu vols, la pregunta que em fas, o el tema que em planteges, és el que jo en dic metalògic o metalingüístic. No? I metalingüísticament és quiet, això. És una pissarra. És una pissarra. Que ara a l'introduir dels principis i d'allò estem introduint la manera de fer proposicions, l'hem de moure'ns, entens? De moure'ns metalingüísticament, que és l'important, diguem, perquè l'altre ja està, l'altre, el moviment físic i el moviment aquest. Sí, jo em referia a aquest. Doncs i tant que hi ha moviment. I a més, normalment un bosc està plantat, però per explicar el bosc o per conèixer-lo has de moure't per dintre del bosc, entens? Llavors nosaltres totes les tones estem movent dintre del model. Tota l'estona per explicar una cosa quieta ens estem movent contínuament. És com un pis que mira, serveix per menjar, per viure, per dormir i tal, però el pis està quiet. El pis està quiet, però allà s'hi fa tot. S'hi pot fer tot, i això és la gràcia d'això. Però diríem, fonamentalment és una estructura. Una estructura... És que més... I a més global, i el ser global es tira cap a ideica.
significat ideica, perquè és més noumènic això, que no pas una estructura d'una casa, per exemple, és més fenomènica, i aquesta és més noumènica, perquè el noumènic és global. El noumènic és misteriós per la banda de la metapsíquica, però és clar per la banda de la metafísica. Són estructures cada vegada més globals fins a fer l'estructura global universal. Sí. Bueno, una estructura d'aquest tipus. Bueno, doncs ja ens hi anirem trobant. Això dius veritat, però veritat, error? Un error és quan t'has equivocat. És a dir, 2 + 2 = 5. Això és un error. Sí. És a dir, veritat i error és allò que sempre parlem dels contraris, aquests contraris que la gent els posa, de molta importància no els hi dono gens, perquè l'error és una cosa que s'ha d'anar a la veritat i prou. I llavors el contrari és d'aquí, de significat, és que és el contrari de significat. Aquest sí que m'importa. Significat, el 4, el contrari, sentiment. Pere, 3, 4, aquí, el significat, sentiment, sí. Exacte, el sentiment. En aquest quadre que hem fet allà, són els dos que estan així. Sí, sí. I el contrari de signe és el sentiment. Exacte. Sí. Doncs a mi aquest sentiment m'importa molt, perquè no està aquí, està en un altre lloc. Aquí hi ha un contrari, que és un error. Que ja discutíem si era tot menys allò o que tal, que faltava. Mm. És a dir, que si hi ha la guerra, per exemple, doncs no és dolenta. El que és dolenta és la guerra quan no hi ha noumen. Però si hi ha noumen, la guerra és bona. La guerra perquè és el fenomen. I bueno, totes les coses aquestes són valors. Per exemple, la veritat sense tot el que més, sense el sentiment i tot això, doncs també és dolent. És a dir, aquí hi ha, a cada categoria d'aquestes hi ha moltes gradacions de si no, però si ho hem parlat altres vegades, no hi entrem. Mm. Raó, ja em sembla que n'hem parlat. Raó, de fet, la paraula raó... Estem significant, esclar, sí. El que hem dit aquí. Sí, ja hem dit que era la forma d'enteniment, que era la raó. Però la paraula raó, que ve de ratio, llatina, ratio, ratio, que de fet això és una paraula que ve d'origen pràctic de porció. És a dir, vol dir un tros, una ratio. Una ració. Una racció. Exacte. La ració de pa, per exemple. Això mateix, això mateix. I per tant, donar raó de la paraula oli vol dir que té la part d'això, la part d'això i la part d'això. I això és donar-li les ràtios. Les raons. Sí, exacte, són les raons. Són les raons de l'oli. Sí, sí. És l'anàlisi. Exacte, és analític i tal. I tot és partit i tal. I d'això... Són ràtios, raó, hòstia, sí. És major. I d'això, en economia i en comptabilitat, no sé si vosaltres hi heu trobat moderna, sempre parlen de les ràtios. No sé, tu no has sentit parlar d'això, de les ràtios, que són, en realitat són trencats, són relacions. Entre, què sé jo, doncs, el diner que gastes i el diner que reps, entre la feina i el resultat, entre tot això són les ràtios, no? Són les relacions. Que de fet és això, és a dir, l'estructura relaciona conceptes. La relació entre això i això és el que està aquí al mig. La relació entre això, entre aquestes tres, és l'oli, o és el significat. O quatre o cinc, els que siguin, sí, són les ràtios. Les parts de la seva definició. Però en temps de Plató i Aristòtil, la paraula racional, ració, raciocini, raonament, tenia un significat una mica ja evolucionat respecte d'aquest més original, més primitiu, no? I era que hi havia el concepte, que per mi doncs, és l'essència del significat. Concepte. Després hi havia el judici, que era passar d'un concepte a un altre. Per exemple, dir Joan és bo, lliga Joan i bondat, Joan és bo, és el judici. I després hi havia el raciocini. Si Joan és bo i tots els bons són francesos, Joan és francès. Això és un raciocini. És un silogisme. És a dir, però, hi ha el concepte, el judici i el raciocini. És a dir, és el silogisme. El judici és una relació de conceptes i el raciocini és una relació de judicis. Judicis. Entreu? I llavors, raonar les coses vol dir fer silogismes. Que poden ser ben fets o mal fets. Exacte, que poden ser veritat o error. Error, com aquest que acabes de dir de Joan. O sigui, la veritat i l'error... Deien els grecs, els grecs deien que només eren subjectes de veritat i error els judicis i els raciocinis, però no els conceptes. O sigui, un concepte és un concepte, oli és oli. Ara quan dius, l'oli és
un fluid, un fluid resultat de la premsat de l'oliva, això és un judici, i això pot ser veritat o no ser veritat. M'explico o no? És a dir, que la veritat és la relació. I això està molt bé, perquè nosaltres, en realitat, quan parlem de significat, parlem de relacions. No parlem de continguts, parlem de relacions. És a dir, veiem el concepte no com un concepte, sinó com una relació. L'oli, oi? L'oli és indigest. L'oli. L'oli és indigest. Quan diem oli, la gent, en realitat, com que són molt subjectius, està pensant en el sentit. I el sentit sí que és unitari. Se'n va cap a concepte, no? Exacte. Concepte assimilat, concepte viu. Concepte sintètic. Sintètic, això mateix. Però, en canvi, quan dius oli en plan significat, el que estàs dient és aquest triangle que hem dit abans, és la definició. I, per tant, ja estem fent un judici, perquè estem relacionant aquest amb aquest, és a dir, un punt amb l'altre punt, un altre punt amb l'altre punt, un altre punt amb l'altre punt. I és un judici complicadíssim, a més. L'oli és el resultat de la premsa de l'oliva. Enteneu? I en realitat, doncs, ja ho és, un raciocini, encara, és un raciocini encobert, un concepte, això ho dic aquí a la tesi, no sé on, quan parlo de concepte viu, parlo que és un raciocini encobert, com a mínim un judici encobert, i per tant és objecte de veritat. Enteneu? És a dir, al diccionari, doncs, hi ha definicions ben fetes i definicions que no estan tan ben fetes, i ja les mal fetes ja no les solen posar als diccionaris, perquè ja les han fet abans, no? Però hi són, existeixen. Oli és una pilota de futbol. Doncs, malament, és un error. Entenem el que vull dir? Sí, sí, sí. És a dir, quan la gent diu oli, per exemple, un nano a classe no ha sentit mai la paraula, què sé jo, periclitar. Oi? Sí. I el mestre diu, aquesta classe periclita de desordre. Sí. El nano s'imagina una cosa. Això és un error perquè ha fet un judici, periclitar vol dir tal, i no és allò perquè no ho sap. I si imagina que és una altra cosa. Per tant, un judici, un concepte ja té la noció de veritat i d'error, perquè és un judici encobert. En quant significat, eh? Uh-huh. En quant significat, el concepte, eh? O sigui, l'equivalència entre concepte i significat és un concepte analític, no sintètic. Concepte analític, sí. El sintètic és el sentit. El sentit, sí. El sentit és la il·luminació. Exacte. És que, a més, l'altre no pot ser sintètic. No pot ser sintètic. I el naixement dels conceptes ve per la via sintètica. El significat és analític i l'altre és sintètic. Exacte. I el ser analític té moltes relacions. I el tenir relacions té judicis implícits. Això que poden ser veritat o raó. Exacte. Sí, sí, sí. Bueno, Vernunft. Encant. Això és una trampeta meva. Aquestes paraules que han posat aquí de raó, enteniment, sí, sí. És a dir, l'enteniment el Kant en diu Verstand. L'enteniment Verstand. I la raó la diu Vernunft. Que l'enteniment és la part tal, la part, sí. És més genèric. Sí. I és més genèric, l'enteniment, oi? És, agafa tota la part abstracta. La raó i la intel·ligència. Sí. Llavors els alemanys s'inventen paraules molt fàcilment. Quan els hi convé s'inventen una paraula. I no passa res, i ningú en protesta. En canvi els francesos protesten tots si s'inventen una paraula. Has de dir les coses amb les paraules que tenen, i si no t'aguantes. I els espanyols en fan el que sigui, els catalans en fan. És un neologisme, això. Bueno, sí, no sé si agafa, si l'ha trobat abans o per una altra cosa, però ell la fa servir així. En alemany és molt corrent, quan dius la paraula, posa entre parèntesis el nom de la persona que la fa servir d'aquella manera. Ah, que maco. Vernunft segons Kant. Bueno, i allà es pot fer, perquè tenen allò que s'anirà. Exacte, ara podíem, aquí tenim dissenyat alemany, si voleu buscar en Vernunft, i veureu que vol dir moltes coses, però el Kant vol dir una cosa. I vol dir, concretament? Vol dir la raó. La raó. La raó. Les coses que són racionals. Significat, sí. El que passa és que ell encara no ha arribat a la lògica formal moderna, que ha sintetitzat matemàtica i gramàtica, diguem, ha intentat juntar. Ell les tenia separades, i la matemàtica per ell era Verstand, i en canvi la gramàtica, és a dir, el llenguatge corrent, la filosofia era Vernunft. I per tant es tira una miqueta el seu Vernunft, és un significat tirant a ideica. Ara més subtil tot això, sí, eh? Sí. Bueno, i això està, a veure, no sé si està si pintat o no està pintat, però almenys, a veure un momentet.
aquí, per exemple. Perquè llavors la matemàtica, si el Verdun seria capa ideica, perquè és de, segons la part gramatical, l'altra la part matemàtica, que seria més aviat... El Tristan. Tristan, que seria? Que seria l'enteniment... Sí, bueno, nosaltres tenim tot això mig enganxat, però... És a dir, ell, el Fernut, el desprecia bastant, encara que l'intenta salvar. Ell diu que tota la filosofia ha treballat en Fernut, i que a partir de Newton i dels matemàtics i dels lògics, tot això es comença a estar fent el Tristan. Que és la part més científica. Més científica, lògica, etc., matemàtica i tot això. I perquè no se'n preocupa tant en la teoria, en la crítica de la raó pura, és això. El que passa és que aquí no ho tinc apuntat, em pensava que ho tenia apuntat, però no ho tinc apuntat. És a dir, ell, per exemple, veieu, aquí he fet unes boles, aquí en aquest esquema de la número 49. Sí, raó pràctica i raó teòrica, sí. Exacte. És intuïció i enteniment. Aquí està enteniment. I aquí la raó teòrica. Bueno, aquesta raó, sí, enteniment i raó, mira. Veus? Fixa't, el que passa és que està una mica mogut, perquè el fenomen està posat aquí una mica de lateral. Està lateral. I posat la ciència al mig perquè el Kant, la ciència li és importantíssima. Llavors, veus, damunt de la ciència posa enteniment. I en canvi, damunt de metafísica ja comença a haver la raó. En realitat, de fet, comença abans la raó. La raó comença a partir d'aquí. La dialèctica de la raó teòrica. Dialèctica de la raó teòrica. I analítica de l'enteniment. Estètica de la sensibilitat, etcètera, la intuïció, etcètera, la raó pràctica, bueno, és igual. Sí. És complicat. Sí. I pensa que el resultat meu és el resultat d'haver vist totes aquestes complicacions, he fet tota una carrera mirant-les, a més jo tenia la sort que havia fet filosofia quan era jove, en la carrera de capellans es feia molta filosofia, i a més l'havia estudiat molt a fons, molt més que no pas la carrera. Vaig fer investigacions i llegia revistes filosòfiques, etc. I també vam fer un cercle filosòfic i tot, d'investigar-me i tal. I vaig ser molt viu quan era jove. Llavors tota la vida ho he anat païnt, tot això. I al final de la vida fots tota la carrera. Doncs, esclar, això és molt treballat. Hi ha molta experiència sota. Exacte, molt treballat. I llavors cada cosa està posada... He fet uns moviments per corregir el que aquell senyor, que va ser gloriós en el seu moment, però que després va ser de passar per altres. Entens? I llavors, doncs, això... I per això aquí va sortint tot, oi? Bueno, doncs el Fernut de Kant. El Kant us deia que desconfiava del llenguatge que no era matemàtic. I diu, ell diu, això seria, és bonic, seria llegir-ho a la crítica de la raó pura, però no tenim massa temps, ara ja estem bastant temps, però ell ve a dir això. El pròleg, preciós, diu, totes les coses importants no t'aclareixes mai. I en canvi, t'aclareixes perfectament bé les coses que no són importants. No, però les coses importants... Si dos i dos són quatre no és gens important. En canvi, saber si l'ànima és mortal o immortal és importantíssim. Doncs això no hi ha manera d'aclarir-se i està tractat pel Fernut, per ell. I en canvi, el del 2 i 2 són 4 està tractat pel Tristan. Que és l'analítica. Que és l'analítica. Com un tractes en l'analítica de l'amor Fernans, aquest. I el que passa és que els anglesos, que eren molt escèptics, doncs es van carregar tot el que era tractat pel Fernuft. És a dir, tot el que era sintètic s'ho van carregar tot, només eren analítics. Llavors el Kant intenta ell ampliar l'espai i dir, aquí hi ha un espai, això m'assembla a mi, per això aquí té unes boles, no té boles com les meves, diguem, jo li poso, perquè cobreix pràcticament la bola senzilla, la senzilla. El 26, sí. Exacte. Doncs ell diu, no, cura. Ell és alemany, no és anglès, i els alemanys tot tiraven cap a la banda filosòfica i no cap a la banda matemàtica, en el seu temps, i llavors ell diu, no, cada cosa el seu, i fa l'àrea matemàtica i l'àrea filosòfica. I llavors ell diu que aquesta és la que pots obtenir veritat i aquesta és dialèctica en el sentit lleig, és que la paraula dialèctica en temps de l'Aristòtil era lleig, perquè té un llibre que es titula Dialèctica i és el resum de tots els silogismes falsos, entens? És a dir, perquè ell havia envejat molt a Euclides i havia volgut fer amb la filosofia això que estem parlant ara del Kant. El mateix, és a dir, convertir en matemàtica la filosofia, que fos tan clara com les matemàtiques. I va fracassar. Va inventar-se molt, va inventar-se tot els silogismes perquè fos clar i tal. Però no va arribar a resoldre-ho tot. I tot de coses li van quedar penjades. Aleshores es va emprenyar i d'això n'hi va dir dialèctica. Com se diu? És que ara no recordo. El silogisme fals.
té un nom, que ara no me'n recordo, jo l'estudiava. Bueno, no sé, sí que té un nom. No serà l'entimema? No. És que n'hi ha molts noms d'aquestes, sí. Tot de noms, perquè... Hi ha el sil·logisme bo, el que surt, i després hi ha... El sufisme. El sufisme, em sembla. El sufisme. Però saps què passa? Que el Plató posa la dialèctica pels núvols. Si el Plató nomena dialèctica a la saviesa. I el Plató arriba a dir la frase que si vas per un camí i et trobes un dialèctic davant teu, ves pesant on trepitja. Ves pesant on trepitja. Sí, com si fos un déu. Exacte, com si fos un déu, exacte. Això ho has llegit tu de Plató? No sé, em sona d'algú. Potser que m'ho... És que jo ho dic molt perquè això ho diu dintre del Fedre, que jo molt l'he estudiat, el Fedre, en comptes del Timeu, saps? Que deies flops, eh? Sí. Però a mi m'agrada més els de Plenitud seva, i on deies és el Fedre. El Fedre i el Simpòsio, en aquest el banquet, són un dels millors que té Plató. I l'altre és molt escolàstic. Bé, bueno, aquest el Timeu. Per això va agradar molt a l'hora de mitja, saps? Doncs el Plató posa pels mòbils, llavors l'altre ho tomba. I llavors, doncs, els anglesos estudien les coses i diuen, no, deixa fora, deixa que no es pot aclarir fora. I Marx diu, el Kant diu, ei, són dos mons, que cada un té les seves regles i que aquest no es pot aprofundir molt la veritat exacta, cosa que jo discrepo, eh? Jo tinc la teoria que tot això també té pràctica, perquè el rigor de la ciència està a la confirmació pràctica, l'experimental. Per evidencial, no? Exacte. I aleshores, en canvi, ell diu que tot el que és ideica no té... Jo sí que té, però és una confirmació molt rara que s'ha d'estudiar bé, que és l'ètica, que per mi és experimental, però experimental místic, experimental transcendent, com la mística també és experimental, però transcendent, una subjectiva i l'altra objectiva, però és objectiva l'ètica per mi. I això s'ha de precisar, això també és una altra novetat del model. I per tant, llavors pots saber si l'ànima és immortal i si Déu existeix. Ell posa tres coses, diu, si Déu existeix, que no hi ha manera de saber-ho, si existeix, no existeix. I posa exemples d'arguments a favor i en contra, i que tots dos tenen raó. I llavors la immortalitat de l'ànima, que tots els filòsofs la discuteixen, tots dos tenen un tractat de la immortalitat de l'ànima, perquè és un problema. I un altre, en diu ell, el món ha agafat en el seu conjunt, o sigui, el món com un tot. També si és creat, si és increat, si té principi, Aristòtil diu que no, l'altre diu que sí, etc. No? Aquestes tres coses les posa ell, que estan posades aquí, estan posades en aquest esquema, aquí, suposo que estan posades, veus? Món, Déu i ànima. Mm. Això queda expulsat significat, cap a l'altra banda. Cap a l'altra banda, no? Cap a l'altra banda, sí o no. Doncs, i el Kant diu en el principi, en el pròleg, amb una frase famosa, diu que ell el que ha fet és posar cada cosa en el seu lloc i almenys defensar un lloc per la fe, perquè totes aquestes coses ell diu són de fe, que jo dic que són del territori de la creença, tota cosa, jo dic que són creure en què, en creure que tal, que l'ànima és immortal, creure que és la part ètica, no? Sí, la part ideica, metafísica, és la metafísica. La metafísica, ideica i ètica. I llavors ell en alemany en diu Glaubensraum, que vol dir l'espai de la fe, de la creença. L'espai Glauben en alemany és creença i Raum és espai. I ell diu, igual com el Newton i tots aquests han fet un espai per la ciència, jo faig un espai per la creença. Per la creença. I llavors amb això el que fa és salvar la creença d'alguna manera, però la salva no per via evidentment matemàtica, és a dir, és una tonteria, diu ell, i això t'arroba, és una tonteria, doncs, no del tot, perquè jo he inventat un mètode que és quasi matemàtica, però és global, i llavors és un mètode que serveix, és a dir, hi ha la part científica, té primer demostració matemàtica, abstracta, i després demostració experimental. I llavors jo dic, la part ètica, la part metafísica, té una part ideica que és matemàtica, que són pissarres en comptes de topologia, en comptes de geometria, i després la part experimental, que és l'ètica, que és l'experiència, és a dir, jo dic, hi ha algú en el món que consideri que el Gandhi no és ètic? Difícil, perquè és un exemple tan fort que qui el nega? Quan una persona dona la seva vida per una altra, hi ha algú que dubti que allò està mal fet, que està ben fet? Això són experiències, són proves experimentals que una ètica és bona. Ara hi ha gent que dona la vida per una idea, per exemple, el terrorista. Bueno, però en tant en quant se la juga per una idea que ell creu, és ètica. En tant en quant la idea que ell creu pot ser equivocada, això s'ha de mirar, és un altre tema d'ètica.
No sé si m'explico, hi ha dos temes d'ètica aquí barrejats. M'explico, sí, no? Sí, sí. Un que una persona, i inclús dintre d'aquest primer tema, que és que ell dona la vida per una cosa, si la cosa no val tant com la vida, és antiètic donar la vida per una cosa que no se la val. No sé si m'explico. És a dir, la vida té un valor, la vida física té un valor. Però, per exemple, donar la vida per aconseguir 10 cèntims pel meu fill, jo no la donaria. Mm-hmm. 10 cèntims. Si fos perquè el meu fill no es morís de gana, sí que la donaria. M'explico, no, que vull dir? Sí, sí. Però vull dir, tot això són coses que la gent no en dubta, i la prova està, per exemple, l'èxit de les pel·lícules en les quals hi ha una persona heroica. És a dir, l'heroi toca el cor de la gent, i la gent diu sí. M'explico, no? Per qui és l'experiència? I em diuen, no, però és que això és molt discutible, perquè uns creuen que sí, altres... Depèn, hi ha coses que sí, hi ha coses que no, hi ha coses que tothom està pràcticament d'acord, pràcticament sempre hi ha alguna excepció, però hi ha moltes que... Hi ha coses més petites que són pròpies de cada país, que un lloc diuen que sí, l'altre diuen que no, etc. Però això també passa amb les experiències físiques. Les experiències físiques, el mateix Descartes les va carregar totes, estan carregades de problemes, les experiències físiques. Penses que és una taronja de plàstic el fet experimental no és suficient, perquè hi ha enganys també. És a dir, a tot arreu hi ha enganys, però jo el que vull dir és que hi ha una experiència ètica que s'hauria de dir imperiència, perquè és interior, és transcendent, però hi ha una experiència ètica, com hi ha una experiència mística, com hi ha una experiència psíquica, com hi ha una experiència física. Hi ha quatre experiències. La gent, per exemple, diu els teus desitjos, i esclar, jo no sé si tu desitjos una cosa, però tu sí que ho saps. És a dir, per mi no és segura la teva experiència psíquica, però per tu sí. Però estem a la part subjectiva ara, en canvi estava a la part objectiva. Sí. M'entens? Místicament, es diu una persona dona la vida per una altra, doncs hi ha qui dirà que sí, hi ha qui dirà que no. Perquè no estarà místicament madur per allò, o no estarà preparat, o no serà el que sigui. Però èticament, està bé, per exemple, agafar la mà d'un nen i ficar-la dintre del foc. Però és que, algú creu que això està ben fet? Clar, depèn. Potser tenia gangrena. Bueno, suposant que no la tinc. Sí. No, si la tinc, no, és per mi, esclar, però ja té la gotesa. Sí, per dolenteria i així. No, segur. No hi haurà ningú que ho accepti, això. Ara, per dolenteria. I en diem dolenteria, mira, s'ha escapat la paraula. Dolenteria és lo antiètic. Clar, però com saps que aquella persona ho fa per dolenteria? Bueno, però això és una altra qüestió. Tu dius, si ho fa per dolenteria, és clar, dolent. Però com saber-ho? Bueno, però si no ho saps, és un problema psíquic, un problema místic, no és un problema ètic. Sí. Entens? És a dir, una cosa, per exemple, això hi ha tot de filòsofs que han parlat d'això, per exemple, l'Habermas, avui dia, que està viu encara, té tota una tesi, diu que és el consens universal, i diu així, amb una assemblea universal en la qual tothom tingui dret a parlar per un igual, i tal igual, i tothom està d'acord amb una cosa, i el consens, doncs això és la prova, no? Una mica... Això també passa amb l'altre. Sí. Això està relacionat. La ciència, un experiment científic només accepta si es pot repetir en diferents senyors totalment diferents de tu i dona el mateix resultat. Però quants s'han de fer? 30 o 35? Sí. I si 35 dona el mateix resultat i el 36 ja no, què passa? No, és la falsació, és a dir, a tot arreu hi ha problemes, perquè cada part no és el tot. I quan ho tens tot és quan estàs segur. Bueno. Vull dir, una mica allò que va dir el Barrera, que és més ètic o antiètic matar una persona per robar-lo, o per venjança, o per odi, o matar per un ideal, encara que aquest ideal sigui equivocat. Totes dues són, en certa manera, antiètic, perquè la cosa antiètica és matar. Però dintre del fet de matar, un mata per un ideal i l'altre mata simplement per un egoisme. Sí, sí. Sí. Hi ha qui mata per defensar-se, qui mata atacant, és a dir, un es fica en el lloc de l'altre, en canvi l'altre està defensant, és diferent. Per exemple, Gandhi ell deia, si a mi m'entra per la finestra un lladre, o un home, i em vol violar la meva dona, i el mato. Això de Gandhi tranquil·lícia, no tenia cap compassa de consciència, i era no violent. Però a mi em ve un tio, i la meva dona no es pot defensar, i jo tinc força suficient per matar-lo, el mato. Si no hi ha altra manera d'evitar que la violi. O que em mati el fill, o jo què sé, qualsevol cosa. Perquè li posaven problemes d'aquestes a Gandhi. Ara, precisament, parlava al diari... Claríssimament. Els no violents d'aquí a Europa no ho tenien clar. Han detingut una dona a Lleida perquè ha apunyalat un atracador. O sigui, una dona és de Montatrac i ve un atracador. Ella, per defensar-se, el va apunyalar.
els van posar de la presó, perquè va apunyalar amb un atracador. Però defensa? Sí, però està a la presó, de moment, potser la trauran aviat, però... No s'ha de demostrar. No s'ha de demostrar res. Tal, igual, sí. Bueno, però és, tot això és molt important, eh? Tot això veieu que ja anem posant llum sobre molts problemes dubtosos, no? Sí. Bueno, la paraula superestructura és molt senzilla, eh? Ves, com que l'objecte és l'estructura, el significat que està damunt està en l'abstracte, superestructura. I el signe seria una infraestructura, que suposo que va sortir. En signe devia sortir infraestructura. Em sembla que m'han parlat tot del Kant, ai, del Marx. Sobre les infraestructures. Ah, sí, les infraestructures. Sí. Les infraestructures, recordeu? I ell deia les superestructures polítiques, socials, legals, culturals, etc. La natura, podríem dir, és infraestructura. I la cultura és superestructura. Esclar. Perquè la natura és l'estructura que hi ha a sota la pràctica de la realitat de les coses. I la cultura, com que és el coneixement de totes aquestes coses, està a sobre. El que passa és que jo, que soc molt generalista, i dic que, per exemple, els animals també tenen infraestructura i superestructura. És a dir, els animals, com que el sistema nerviós genera superestructures. L'animal és curiós perquè té idea. Per exemple, el seu amo, el gos, ja es pot disfressar el que vulgui, que en sap que és el seu amo. Per tant, té una idea més enllà de lo que la infraestructura sensible li dona. M'explico? Sí, que tenen idees. I tant que tenen idees. I moltes. Jo crec que inclús que sigui un mol·lusc o un cuc que també té idees, té les seves idees. Inclús, doncs, diria que les molècules i els d'això tenen les seves idees. Llavors s'ha de mirar a veure en què consisteix les seves idees. Com a mínim, jo quan em perdo, perquè quan vas baixant per aquí comences a perdre, com a mínim el que faig és la idea humana d'aquella cosa. És a dir, una cosa és un àtom i una altra cosa és l'estructura atòmica. Per exemple, el que diuen l'àtom de Bohr o l'àtom de Rutherford. L'àtom de Rutherford són idees. Els àtoms són el que trobes mirant, buscant, xocant, etc. I l'altre són idees. Com a mínim hi ha la idea humana sobre allò. Sí. Però a més és probable, perquè això també és una idea aristotèlica molt bona, allò de la matèria i la forma, de que la forma no és una cosa que posa l'home sobre les coses, sinó que hi és la forma. L'homorfisme. Que les coses la tenen, és a dir, l'àtom té estructura. No, jo la penso, però la penso però no me l'invento. La prova és que ha costat horror descobrir-la. El primer és pensar que no n'hi havia, que era àtom, que era una cosa sintètica, diguem-ne, sí. No? Unitària. I després s'ha descobert que tenia estructura, i la estructura no l'hem pas inventat, l'hem estudiat. Evidentment que el resultat és la relació entre l'estructura real i l'estructura de l'àtom i el meu canemàs. I això és la superestructura, potser la idea. Sí, tota l'estona estic parlant de superestructura. Superestructura. Sí. És a dir, que l'àtom té superestructura i després té el que és l'àtom, que és la infraestructura. Però el que és l'àtom és una cosa que només se sap anant-hi. I la superestructura, en canvi, la tens en un paper escrit i en un llibre de química, la tens posada allà, morta. Sí. I l'altra també és morta per tu, perquè l'àtom segueix tenint el que té, tant si tu el mires com si no el mires. És morta per tu, diguem-ne. Per tant, a mi em sembla que tot té superestructura i infraestructura. Ho dic perquè la noció de naturalesa com a infraestructura i la cultura com a superestructura seran al tanto. És a dir, per l'home sí, però cada ser dintre de la naturalesa també té la seva infraestructura i la seva superestructura. Sí. Bueno. I a més això obre moltes dimensions per estudiar, que és molt maco això. Bueno, jo t'aviso que ja ens hem passat. Ah, sí, gràcies. Gràcies. De tota manera, és bona persona, perquè només em diria així, pum, a l'hora exacta, si em veiés apurat, de bueno, i tal, sí. Encara estava entusiasmat, sí. que tiri. Que tiri de veta. No, és que és una veta com un temple, tot el que fem entusiasmats i ben fet, no fa mal. Si ho fas amb un entusiasme raonable, bé, serè, no fa cap mal. I has vist que la veu no fa. Sí. No, està bé, de moment. Sí. He quedat aprenent a parlar més bé i a poc a poc vaig aprenent. De tant torno a sortir, però quan abuso massa. Quedem aquí, doncs. Sí, això mateix, està bé. Som molt a poc a poc. Superestructura, però hem dit una quantitat de coses importantíssimes. A més, afecten a moltes altres coses, perquè hem repassat el sentit, hem repassat el sentiment, el signe, etc. No? Avui som cinc. Cinc. Que precisament dijous que ve no hi ha... Soltarem. Dijous Sant, sí, oi? I tant. Dijous Sant.
Sí. Ni dimecres ni dijous no hi ha, no hi ha classe. Ni dimarts ni dilluns. Ah, bueno, això sí, ja no m'afecta a mi, però... El que tinc el dilluns, sí, jo tinc una reunió de grup. De Ciutat Vella. De Ciutat Vella. Va funcionar. M'ho va explicar en el Jordi, per favor. El dimarts un potent escrit. Què, què? El Jordi, el dimarts un potent escrit. Ah. Jo és que, bueno, això m'ho hauràs d'explicar un dia, perquè avui ho hem picat molt, però és així. El què, el què? El que passa que la Conxita és insaciable. Jo? Estaria aquí? Bueno... Sí, sí. Però una cosa que a mi m'enamora és la teva actitud, i la d'ell és igual, amb això és igual, sou iguals. I ara perdoneu la fardada, és una fardada. Jo soc de l'opinió que quan trobes una cosa important has de deixar altres coses i dedicar-te a allò. A allò. I el que no ho fa és sacrílec. Sí, i ho paga, ho paga. Bueno, és que és aquesta la sensació que jo tinc. Jo de vegades dic, però perquè ets tan idiota que estàs aquí com una boba, però és que seria un traïció. Jo ho faig igual, eh? De vegades discrepem en què és l'important, eh? Perquè de vegades dic que és més important la globalística, que jo també em planto, eh? I se m'enfada que em dediqui a també em planto. Diu, tu, jo això, també em planto és més urgent. Sí, però saps què passa? Això és més important. El meu criteri és que jo també em planto és molt important. Però, alerta, depèn d'ell, en certa manera, almenys per ara. És diferent un moviment que ja té la seva autonomia. Llavors, ell s'ha de limitar. I com que s'ha de limitar, està en un àmbit purament d'estudi, com és tota la història del globalisme, que això és una idea que es projecta en el futur, t'hi pot portar moltes conseqüències, i el John Planto també pot portar moltes conseqüències, no?, de cara al futur. Però el que passa és que ell no té capacitat física per poder abastar les dues coses, no? I aleshores, vull dir, el John Planto, tot i sent molt important i urgent, jo crec que cada vegada l'ha de delegar més amb gent forta, jove i que tiri endavant. I ell que té la... Però de moment és el que dius, depèn... Sí, però precisament per això la meva... No, no, canvia una mica l'argument, abans ho deia d'una altra manera. Bueno, no, però... Ja l'has mig convençut. No, que ha canviat l'argument, no. Tot és collita seva. Abans jo havia entès que deia que allò ho poden fer altres, i en canvi això només ho pots fer tu. Exacte, home, clar. Però ara hi afegeix el tema salut. Com que l'altre necessita molta força i tu en tens poca, i això no necessita força, el que necessita només és senderi, doncs dedica't amb això, que és per rendiment. I el que acabes de dir és l'acabament del raonament. De dir, això, ara, de moment, només ho vol fer ell. Perquè encara no ha sembrat, encara no ha encollit. Estem aprenent. Entens? Estem aprenent, però és que estem aprenent. Tampoc ho pot fer ningú més, de moment. No, el problema directament, quan tu no ho saps, no ho saps, és que s'ha desviat. És a dir, s'està fent el que jo no volia. Sí. I llavors ara tinc uns problemes terribles per anar reconduint, saps? És que de seguida es desvia tot. Perquè el que jo volia és nou. I el que s'està fent és una reproducció de coses velles. De coses passades, ja. Perquè tenen l'esquema mental i pobrets fan el que poden, però com que no han fet el canvi de cap, i el canvi de cap és globalisme, en el fons, eh? Clar, clar. Per això ja em queixo de tocar... Clar, és que això és més important, però l'altre és més urgent. Sí, però s'ha de veure... Que tenen a dir, però... Ja ara vinc del llances amb el Ferran i està molt... Què deu ser tu, les llances? Ai, és que no... Amb el Ferran, qui és el Ferran? El Ferran, de molt de suport. El grup de suport d'on? El meu! El teu què és? El de Gràcia Guinardó? Sí. Encara esteu enganxats, Gràcia Guinardó? Sí, encara sí, però ja el vols separar. L'altre no, el Ferran. Ah. El Ferran, que és de Gràcia, que ja no és fill. Ell és de Guinardó. Llavors ara ja comença a voler separar-ho, no sé, ja... Bueno, m'has de donar un paper...